dia, cuquets i cuquetes. Hola, hola, amics, com esteu? Moltes gràcies, cuquetes i cuquets, per acompanyar-nos en el nostre primer viatge. Iuhu! Ha estat un plaer. Tenim moltes ganes de seguir viatjant amb tots vosaltres. Sí! Finalment, el nostre proper vol tindrà lloc el diumenge 14 de juny. A partir de les 10:30 podrem tornar a enlairar-nos i seguirem coneixent la nostra terreta amb el globus de la imaginació. Sí! Viatjarem de nou i trobarem nous companys i noves aventures. Ara vos deixem amb la nostra amiga Carme de Canta Canalla, que volia cantar-vos una cançoneta. Cuquet, que no he vingut sola, que he vingut amb Canta Canalla. Estem així al local d'assaig, que ja estem en fase 1, i hem pogut juntar-nos a tocar. I avui, per a anunciar-vos aquest meravellós festival, organitzat per gent meravellosa, us anem a fer una cançó que es diu Pepeta Twist. Pepeta Twist és la primera cançó pop gravada en valencià. Es va gravar l'any 1967 al Gemesí i fa així. Jo no trobe cap de xica que m'agrade més que tu, ja que el xister de bonica no resulta gens comú. Ai, Pepeta, com a trona, quan ressona el meu cor. Ai, Pepeta, quina dona, que estàs feta i quin tresor. Tu d'un somni se diria, sense dubte que has eixit, per això tindre tes dia i el no tindre tes tornit. Ai, Pepeta, com me salta el cor ràpid dins el pit. Quan te mire poc me falta per a perdre el sentit. Si te surge reina mora, no me miren trista estic. Si me miren a tota hora, contenta va este tuit. Ai, Pepeta, com me salta el cor ràpid dins del pit. Quan te mire poc me falta per a perdre el sentit. De reina mora, no me miren trista estic. Si me miren a tota hora, contenta va este twist. Ai, Pepeta, com a trona el cor ràpid dins del pit. Quan te mire poc me falta per a perdre el sentit. Ai, Pepeta, quina dona, que estàs feta i quin tresor. Ai, Pepeta, quina dona, que estàs feta i quin tresor. Quin tresor, ai, Pepeta, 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 del meu cor. Moltes gràcies, cuquets i cuquetes. Adéu. Molt bé. Che, quins artistes estan fets? Sí. Cuquetes i cuquets, vos en recordeu que tenim un sorteig obert? Sí. Si voleu provar sort, al Facebook del Casal Popular Tio Cook trobareu l'enllaç al formulari de participació. Ens heu d'enviar una foto de la portada del vostre llibre favorit en valencià i complimentar les vostres dades. Són 3 passes només i podreu guanyar un fantàstic lot de llibres carregats d'aventures com les nostres. Participeu! Ens veiem molt pronte! Fins pronte! Adeu!